passat molt bé i ha estat una experiència nova que realment he descobert que estar flotant a la piscina podent respirar és molt relaxant. I ha sigut una sensació increïble perquè et dona... Allò que m'havien comentat més d'una vegada, que era el més semblant al que senten els astronautes quan estan a l'atmosfera, doncs jo crec que és real, no? Molt bé, molt divertida. Impressionant al principi, però després t'acostumes molt bé. M'ha agradat moltíssim.